En futbol, com acabem de veure, el Vallbonense aconseguia una important victòria al camp del Meliana per 0-1 amb gol de Lucas. S'han disputat ja 18 jornades i en la lluita pel segon lloc, que dona opció a l'ascens, hi ha fins a 8 equips separats per només 3 punts. Dissabte, el Vallbonense té l'oportunitat d'escalar posicions si guanya casa al Casinos. En la Lliga de Veterans, la Pobla s'imposava en la seva visita a Rafael Buñol per 1-2 en l'últim partit de la primera volta. Encadenen 3 victòries consecutives que els han col·locat en tercera posició, a només 2 punts del líder de la categoria. En bàsquet, en categoria autonòmic, la Pobla guanya el pavelló d'esports al Massamagrell per 68-60. Els xics de Gavi Fuster aprofitaren el segon dels 6 partits que han de jugar consecutivament a casa i aconseguiren un triomf que els deixa 5ens classificats. Després de 15 jornades disputades, el balanç de la Pobla és de 9 victòries i 6 derrotes. Dissabte, a partir de les 6, reben al San José B. En la categoria primera zonal, el bàsquet Pobla B aconseguia dijous passat la 6ena victòria consecutiva a la canxa del Sedavive. Ho feia amb un tanteig baix, però amb una còmoda diferència de 17 punts, 42-59. Amb la derrota del Grau ja només queden 2 equips al més alt de la classificació, la Pobla i el Teodor Llorente, amb 12 victòries i 3 derrotes. Diumenge, a partir de les 11 del matí, reben a casa el San José C, 9è a la taula.